Hola, benvinguts a aquest vídeo. És el primer cop que faig una entrevista i és una entrevista molt especial a una amiga de la universitat que parla molts idiomes, però avui concretament parlarem amb ella sobre l'àrab, que és una de les llengües que ha après. Volíem fer l'entrevista a temps real, volíem fer-la per Skype, però hi ha hagut alguns problemes tècnics i per això el que hem fet és que jo li he enviat les preguntes i ella s'ha gravat dient les respostes. Llavors no és una entrevista real, però bé, és que hi ha hagut problemes tècnics. Llavors, si voleu veure algun fragment del nostre primer intent, el podeu veure al final del vídeo. És bastant divertit. Hi ha problemes de connexió, problemes tècnics i problemes de so. Llavors hem pensat, millor fer-ho així i així s'entén tot millor, no? Molt bé, doncs podem començar ja amb l'entrevista amb l'Eugènia. Hola, Eugènia, benvinguda. شكرا على الدواء. Uh, benvinguda de nou, sí, però si no et fa res fem l'entrevista en català, perquè jo de moment no parlo àrab. D'acord. Doncs va, comencem amb la pregunta número 1. Per què vas decidir aprendre àrab? Vaig decidir aprendre l'àrab perquè és una llengua d'un poble amb molta història al meu país, una llengua parlada per moltes persones al món i una llengua que ha donat origen a moltes paraules al català, com sucre, de l'àrab sucar. Sí, són bons motius per aprendre una llengua, la veritat, i sí. La segona pregunta és, què t'agrada més d'aquesta llengua? El que més m'agrada d'aquesta llengua és la poesia, per la seva sonoritat. Ja en l'època preislàmica, els poetes eren persones reconegudes i molt influents. Sí, sí, realment és molt interessant. La tercera pregunta és, amb què has tingut més dificultats? El que m'ha semblat el més difícil a l'hora d'aprendre aquesta llengua és la seva pronúncia, en lletres com la ñ o la qaf. Bé, la veritat és que aquests sons semblen molt difícils i també penso que el vocabulari en general pot ser molt diferent, no? Llavors, paraules que típicament són molt semblants en molts idiomes no ho són entre el català i l'àrab. Però també és veritat que hi ha paraules de procedència àrab, llavors també n'hi ha, no?, d'aquest tipus. Sí, ara ens agradaria, si pots, que expliquis una anècdota divertida relacionada amb aquesta llengua. Una anècdota divertida relacionada amb la llengua àrab és el dia que em vaig perdre al Marroc i em vaig trobar a un senyor que em va acompanyar amb taxi al centre de la ciutat per orientar-me, però em vaig tornar a perdre i em vaig tornar a trobar el mateix senyor qui em va portar, aquest cop sí, a casa meva. Déu-n'hi-do, no? Trobar-se la mateixa persona dues vegades. Mira, vas estar de sort. Sí. I ara ens agradaria saber, doncs, quin és el teu secret per aprendre aquesta llengua. Un dels secrets a l'hora d'aprendre aquesta llengua ha estat el fet de viure una experiència al Marroc al si d'una família àrab. Moltes gràcies, Eugènia. Abans d'anar-te'n, podries dir-nos alguna cosa en àrab? لا تتكلم إلا إذا كان بإمكانك أن تقدم ما هو أفضل من الصمت. Bé, espero que no sigui una indirecta, no? Res, moltíssimes gràcies per haver participat en aquesta entrevista, encara que sigui d'una manera una mica artificial. És pel tema tècnic. Si voleu veure alguns fragments, ara al final del vídeo els podeu veure. I res, si us ha agradat aquest vídeo i voleu que faci més entrevistes d'aquest tipus, podeu escriure-ho als comentaris i si us ha agradat, doncs poseu m'agrada i també podeu subscriure-us al canal. I us deixo aquí alguns fragments del nostre intent d'entrevista inicial. D'acord, doncs que vagi bé.
Adeu. Jo em miro, Laura, perquè estic mirant al mig, però no sé si et miro bé o... Tranqui, sí, em mires bé, sí. Vale, doncs... Hola, Eugènia. Què ha estat això? Hi ha un lloro, el veig un lloro. Molt bé. Hola, Eugènia, doncs moltes gràcies per ser aquí i... Vols que me... Com Espera és que que teniu un lloro? No se sent, tia. L'àrab és la llengua d'un poble Tu em sents? Oh.